Tal com estava previst, el Teatre Principal de Terrassa va acollir divendres l'estrena de Mivion, Radio Sarajevo, una obra de teatre documental sobre la Guerra dels Balcans, produïda per la companyia La Conquesta del Pol Sud, amb Carles Fernández a la direcció, una obra amb la qual s'espera fer reflexionar l'espectador. Carles Fernández, de la companyia La Conquesta del Pol Sud. Que l'espectador sortiran emocionats, però també sortiran havent pensat unes quantes coses. Perquè la mena de muntatges que nosaltres fem, hi ha una part que és empàtica i emotiva i connectes molt amb els testimonis i amb les seves experiències, però per altra banda ens interessa que l'espectador pensi molt. La pregunta de fons és què té a veure amb nosaltres l'experiència de la Guerra dels Balcans? Què en podem extreure nosaltres? Nosaltres en el procés de treball contínuament ens estem fent la pregunta què en podem treure, què ens pot servir, què ens pot servir a nosaltres. El protagonista és Boban Minic, periodista cultural de Ràdio Sarajevo, que amb els seus programes va ser la banda sonora de molts bosnians durant 2 anys dels 4 que va durar el setge a la capital. Des d'un estudi de ràdio instal·lat a casa seva, a l'Escala, Minic connecta en directe per acompanyar, sobretot amb la veu, els 2 actors sobre l'escenari, Azra Sulic, qui va perdre membre de la família a la matança de Rebenitxa, i el jove Marc Soler, que és qui els pregunta per tot el que van viure. Una idea molt original per portar la funció a terme, ja que la pandèmia va dificultar la producció. Boban Minic, periodista cultural. Y yo al principio tenía que ir allá y ensayar y hacerlo en directo en el escenario. Pero bueno, vino el COVID, este famoso COVID que cambió la vida de todos nosotros y yo no podía viajar cada día o cada 2 días, ensayar durante meses de aquí de la Scala. Y bueno, a ellos se ocurrió una idea que me parece todavía más interesante. Combinar esto que yo soy, quiere decir un locutor, un periodista de radio, o que era un periodista de radio, con escenario allí en Terrassa, que también es bastante interessante. Aquesta representació ha estat una oportunitat única per veure Mivion Radio Sarajevo, de moment sense més dates a cap altre escenari, tot i que Boban Minic creu que l'espectacle arribarà a l'Escala, quan la situació estigui més tranquil·la. Y incluso ellos piensan que podríamos salir fuera, por ejemplo, en un festival en Sarajevo conocido, Festival de Teatro. Yo estoy seguro, si todo sale bien, que vendremos a la Scala también. Home. A la web de Canal 10 Empordà i Ràdio L'Escala trobareu més detalls de l'obra amb l'entrevista feta a Boban Minic la setmana passada.